Los cuatro nuevos consellers del gobierno valenciano y el que ha cambiado de cartera han tomado posesión de sus cargos en el Palau de la Generalitat. Para ello han utilizado la fórmula de la promesa y además lo han hecho tres en valenciano y dos en castellano. Yo, Josefina Bueno Alonso, prometo cumplir con fidelidad las obligaciones del cargo de consellera de Innovación, Universitat, Ciencia y Sociedad Digital. Con lealtad al Rey, guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana y mantener el secreto sobre las deliberaciones del Consejo. Yo, Rebeca Torró Soler, promet complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de consellera de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i mantindre el secret sobre les deliberacions del Consell. Jo, Miguel Mínguez Pérez, prometo cumplir con fidelidad las obligaciones del cargo de conseller de Sanidad, Universidad y Salud Pública con lealtad al Rey. Guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Y mantener el secreto sobre las deliberaciones del Consejo. Yo, Raquel Tamari Tiranzo, prometo complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de consellera d'Educació, Cultura i Esport, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i mantindre el secret sobre les deliberacions del Consell. Jo, Arcadi Espanya García, promet complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de conseller d'Hisenda i Model Econòmic, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i mantindre el secret sobre les deliberacions del Consell. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha presidido en el Salón de Corts del Palau el acto de toma de posesión de los nuevos consellers que conforman su gobierno. El context ha canviat. Una pandèmia, les conseqüències de la guerra i una revolució energètica ens obliguen a actualitzar un projecte que és absolutament vigent per a la ciutat valenciana. El projecte de reparació, reconstrucció i renaixement que començarem l'any 15. Avui és un dia simbòlic. Este nou Consell naix amb la missió de rellançar la comunitat valenciana, d'orientar l'acció de govern cap a les transformacions que marcaran esta dècada. I dic simbòlic per dos motius fonamentals. El primer, sense dubte, és que per primera vegada en la història l'autogovern valencià, el seu Consell, té al capdavant més dones que homes. Han hagut de passar 8 segles des del naixement de l'antic regne per assolir aquest fet de justícia. Durante su intervención, Puig ha destacado el perfil profesional, gestor y solvente del nuevo Consell, cuyo principal objetivo será fortalecer la reactivación y acelerar la transformación de una nueva comunidad valenciana.